terrible sort que tenim. Mira, mira això. Abans vivíem enmig de la ciutat. Sentíem soroll tot el dia, respiràvem fum. En canvi, ara, mira. Aquí, envoltats de naturalesa. Aina Clotet per duplicat. Com estàs, Aina? Benvinguda. Benvinguda aquí al Planta Baixa. Estem veient un fragment d'Això no és Suècia, és la nova sèrie de TV3 que s'estrena el 20 de novembre. És una comèdia amb tocs d'humor negre, que tracta de la dificultat de trobar un entorn idíl·lic per criar els fills i protegir-los dels perills del dia a dia. Déu-n'hi-do, enhorabona. Tenim data ja, no? Que bé que ara puguem dir. Sí, era una de les grans incògnites quan vam estrenar la temporada. Caram, quina bona pinta fa aquesta sèrie, no? Doncs ara ja tenim data. El 20 de novembre, aviam, Això no és Suècia, és Collserola? Sí, és en el fons un barri universal, no? És un barri a prop d'una ciutat on es muda la parella protagonista per buscar una vida millor, no? És una aspiracionalitat i una búsqueda d'ideals i de perfecció que, com bé diu el títol, Això no és Suècia, Suècia no existeix aquí, ni enlloc, ni allà, ni aquí. No els acaba de sortir, no és tan idíl·lic com s'imagina. Exacte, no els acaba de sortir, totalment, sí, sí. Aviam, sobre el paper, tot pinta molt bé, no?, aquest esquema que es fan, però els nens no ho posen fàcils, sobretot la filla gran, la Lia. Mireu, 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 mireu. Seguim. Pipi, mans, Lia, va, pipi, mans, anem a fer l'entrepà, va. Estem passant, va. No em diguis Lia. Et dius així, no? I com vols que et digui? Bonica. Molt bé, doncs Lia, bonica. Fem un pipi? No. Adéu. Bonica, tots tenim molta gana, sí? Com abans facis pipi, abans anirem a menjar l'entrepà. Va, vinga. No vull. Lia, amor, bonica, reina de la casa, què prefereixes? Fer un pipi ara i després anar a menjar l'entrepà i tenir molt de temps per jugar tranquil·lament? O no fer un pipi ara, que després t'agafin moltes ganes de fer pipi? La Violeta Sant Vicenç, podríem dir que ha nascut una estrella. És boníssim, no? Com ho fa? Sí, sí, meravellosa. Vam veure 200 nenes i... Està sorda. Està sorda, li diu. Però, en el fons, el personatge de la Lia és el públic. No em vull avançar perquè, en el fons, la sèrie no s'ha estrenat, però vam veure moltíssimes nenes i ens vam enamorar de la Violeta perquè tenia aquesta comèdia, aquesta intel·ligència a dins i, en el fons, és una mica la mirada dels espectadors perquè la sèrie és una comèdia i, en el fons, els personatges protagonistes són molt erràtics. I la nena és la que està més centrada. Més centrada. I té com més saviesa. No, ja està. Bueno, i que s'està adaptant, no? En el fons, la sèrie comença amb aquests pares que es muden, ella acaba de tenir un germanet, i ells estan com sempre intentant la idealització i l'abús, no? I estan feliços, i ella està com, deixeu-me tranquil·la. Que tot sigui fantàstic. No canviat de col·le. Clar, exacte. Ja, perquè aquí es veuen moltes coses. S'ha de veure a la Violeta fent aquest paper fantàsticament bé. Però el focus és sobre la relació dels pares amb els fills, no? Aquesta actitud d'esperar, escolta, que t'he dit que entris. T'he dit que entris, entra, no? O no? Totalment. Lia, bonica, reina. Com apretem a vegades les situacions per aconseguir uns objectius i els nens ens demanen estar present i que ens escoltem. I sempre s'ha dit, la gent de teatre sempre ha dit, no has de treballar mai, ni amb animals ni amb criatures. Doncs aquí hem treballat amb molts animals. Porcs senglars. Gossos, tant molts porcs senglars. Els porcs senglars apareixien per allà? Alguns sí, després vam tenir una estrella que va venir a rodar. En sèrio? Sí, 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 que la vam rodar, va ser el dia del senglar i va ser molt espectacular. Era l'estrella més ben pagada de tot el rodatge. Aina, a mi em fa pinta que hi ha una mirada crítica a la criança que pretén ser 100% respectuosa, en positiu... És així? Sí, hi ha una mirada crítica a aquesta búsqueda de perfecció i d'ideal. En el fons, la llavor de la sèrie són unes teràpies reals a les que em van invitar al meu barri, liderades per una terapeuta especialista en criança respectuosa, on allà ens vam adonar que tots érem molt diferents, però que tots estàvem guiats una mica per aquesta búsqueda de garanties que volíem donar als nostres fills i que, en el fons, no els hi pots prometre cap garantia i no hi ha cap manera que els hi puguis... Llavors, ens volíem riure de nosaltres. No és que no estiguem a favor de la criança respectuosa, que estem absolutament a favor de la criança respectuosa, sinó que és... Però segons com tu t'hi posis, i segons com tu pots estar totalment equivocat de camí, per molt que la teoria, o sigui, la sèrie parla molt
teoria versus pràctica. O sigui, són persones carregades de discurs, però a l'hora de passar-ho a la pràctica, de fet, aquesta escena que vèiem, és perquè la terapeuta els ha donat un consell sobre els nens, a vegades els hi pots donar opcions. Què prefereixes, això o això? Què prefereixes, no? I la protagonista, el meu personatge, es perd. Perquè, saps? I al final acaba amenaçant i acaba confonent el que prefereixes amb l'amenaça, no? Yeah. I... Déu-n'hi-do. Treballes amb el pare dels teus fills, que fa de pare també dels teus fills a la sèrie. Això, aviam, és fàcil o difícil, no? Perquè, a més, reproduir escenes que a casa vius quotidianament, no? Dius, bueno, estem participant en la mateixa ficció, però representant coses diferents del que fem al dia a dia. Realment, aquesta sèrie, que està creada també per la Valentina Viso i el Dani González, és una ficció, no? Llavors, el Marcel fa aquest paper perquè el considero un molt bon actor. I a part perquè la sèrie tenia moltes dificultats i vaig voler jugar a casa, o sigui, crec que, vull dir, que hi havia alguna cosa que ja estava totalment coneguda, però o sigui, sí que hi ha moltes coses, evidentment, que estan molt a prop, perquè no deixa de ser criança de nens petits, que com nosaltres també tenim, però... De fet, jo no sé si molta gent sap que tu, a banda de ser actriu, que és en la faceta que t'hem conegut sempre, vas estudiar comunicació audiovisual, per tant, entenc que hi ha un neguit teu, no?, que ve de lluny, amb aquesta cosa de dirigir, la primera codirecció que fas, no?, si no tinc mal entès. Sí, jo vaig dirigir un curtmetratge fa uns anys que es deia Tiger, que el vaig dirigir jo, però això és veritat que és el primer projecte enorme, perquè és que una sèrie és un monstre. A més, són 8 capítols de 40 minuts i a més l'he produït i l'he dirigit, bueno, l'he codirigit amb la Marc Coll, sí. I també amb dues directores, la Celia Giraldo i la Sara Fantova, que dirigeixen 3 episodis. Però sí, sí, és la meva primera gran aventura i és veritat que jo m'havia format fa anys a la Pompeu i, en el fons, com a actriu he anat aprenent i sempre fixant-me molt de directors molt bons amb els que he tingut la sort de treballar, però sí que ha sigut la primera vegada. Per exemple, quins directors t'han inspirat? Bueno, un aprèn molt. Jo he treballat amb la Judit Colell, que vaig aprendre amb la Maria Ripoll, amb la Patricia Ferreira, i quan estàs fent sèries, no? Jo just abans de rodar estava fent El cuerpo en llamas, que el Torregrossa, que estava dirigint amb la Laura Manyà, i me'n recordo molt d'estar empapant-me molt de... Perquè, en el fons, dirigir també és la gestió humana, no? La gestió d'un equip, la gestió d'emocions, la gestió de... Això està molt bé, perquè quan treballes sempre et diuen... No, aquí, quan comences amb alguna cosa concreta, qui és el teu referent, no? I n'hi ha molts, perquè també passa al llarg de la vida que treballes amb molta gent que fa coses que no vols reproduir. Vull dir que a vegades aprens tant d'aquelles persones que t'agrada molt el que fan, no?, i t'empapes molt, i també de tot allò que vols que dius, això no. El referent del sí i del no. Ara, i sempre... Sí, sí. Aviam, no cal preguntar-li ara el referent del no, eh? Perquè vull dir que sempre hi és, també. I és molt important, perquè et fa triar i descartar els camins. Vigileu una mica tots plegats, perquè no te'n dones compte. I aquelles nenes tenen 30 anys. Ai... Gràcies. No, és que és el que li passa, saps? Exactament això. Tu t'ho mires... A una velocitat extraordinària, va tot. Ja. Això no és Suècia, és veritat que ens interpel·larà molt directament els que ara mateix vivim una situació bastant semblant a la sèrie, Samantha. Home, jo la vull veure ja. Jo també. I amb una mica més... Per sentir-me una mica millor quan fallo en la criança dels meus fills, m'entens? També m'estic trobant a gent jove, perdona, que l'ha vist i que no té fills i que s'està sentint superidentificat també per l'humor que té la sèrie. Vull dir que jo també animo a molta gent que no té fills a que la miri, perquè crec que la sèrie parla amb uns temes universals que no... O sigui, posem la criança al centre, però la sèrie explora la por i el fracàs, no?, una mica. I els que ja hi han passat, no?, que també estaran contents de dir, ja m'ho he tret de sobre, fantàstic.